Sant Vicenç de Castellet i el món empresarial des de fa 6 anys hi tenen molt a veure. I és que l'Ajuntament celebra un cop l'any la nit de l'impuls empresarial, on comerços i empreses del poble i arreu de la comarca són reconeguts per destacar en algun àmbit. Ahir, de fet, es va celebrar la 6a edició a la Sala Polivalent de Can Soler. En diversos els llocs de la comarca que fan nits, diguem, d'empresaris o d'impuls empresarial, però jo crec que Sant Vicenç va ser de les pioneres i, per tant, felicito el poble, l'Ajuntament, els empresaris i emprenedors d'aquest poble, perquè crec que gràcies a ells Sant Vicenç avui, diguem, és molt millor. Com a protagonista convidat estava el periodista Antoni Bassas, que va repassar a través de la conferència Emprenedoria alguna pregunta més la seva vida professional, així com també personal. Déu me'n guarda dir a la gent que ha de ser emprenedora, perquè per això també cal un esperit, i hi ha gent que no el té, hi ha gent que vol, que s'estimaria més ser assalariada i no tenir altres maldecaps, no? Per tant, ara, sí que és veritat que posar en marxa coses, encara que no et donin un rendiment econòmic, pensa en la gent que treballa al voltant dels que estan a la presó o de la gent pobra o dels malalts. És a dir, tenir sentit emprenedor compensa molt, perquè et fa sentir viu, et fa sentir creatiu, et fa sentir útil. El conegut periodista no era la primera vegada que visitava la comarca del Bages. Darrerament havia estat fins i tot pregoner de la Festa Major de Manresa. Tot passa per aquí, sí.